La meva experiència a la universitat està sent molt enriquidora, ja que durant els diferents cursos estic aprenent eines que podré utilitzar en un futur com a enginyer químic. Pel que fa a la docència, s'imparteix la matèria àgilment, enfocant-la de manera pràctica, combinant les classes amb suports audiovisuals, fent xerrades amb exalumnes, empreses del propi sector, sortides a fàbrica. Tot això ens facilita tindre un primer contacte amb el que el dia de demà serà el nostre entorn laboral. Una part fonamental de la meva carrera són els laboratoris. En cada curs hi ha assignatures dedicades plenament al laboratori. Gràcies a això pots aplicar els conceptes que s'ha après a classe, entendre el funcionament dels equips experimentals i, sobretot, treballar en grup. Que de fet és el punt que més m'agradaria destacar, ja que la meva carrera fomenta molt el treball en equip i l'ensenyament pràctic, tant que l'assignatura conductora de cada any compta amb una part reservada a l'avantprojecte integrat. Aquest és un projecte que et permet aplicar en casos reals el temari que has après a les classes, treballant en equip, que és el que ens trobarem el dia de demà aquells que treballem en el sector industrial i en altres àmbits. A més, en el meu cas, vaig escollir ser el líder de l'equip. Aquest és un rol que suposa una dedicació extra, però a la vegada em prepara per ser capaç de poder liderar projectes el dia de demà a la indústria. En aquest projecte, a més de ser una part important de la nota, es fa una entrega de premis al millor treball amb el reconeixement d'una empresa del sector químic, fent que l'alumne vulgui fer el millor treball possible per rebre aquest reconeixement i una bona nota. Gràcies a aquest enfocament pràctic que hi ha a la universitat, he pogut veure que aquest grau no únicament serveix per acabar treballant en la indústria. Jo actualment estic col·laborant a l'equip de U-Drops, un grup de voluntaris que pretén impulsar projectes per facilitar el subministrament d'aigua potable en llocs on es necessiti, treballant en el disseny de les plantes potabilitzadores basant-les en tecnologies simples i eficaces. De moment, hem dut a terme la instal·lació a un orfenat a la illa de Fangano, a Kènia. Gràcies a això s'ha aconseguit que l'aigua potable s'integri en la vida de més de 150 nens. Aquest és un projecte que va cridar l'atenció a la universitat i actualment s'està ofertant un treball final de màster en el màster d'Enginyeria Mediambiental i Sostenibilitat Energètica per tal de dissenyar els equips necessaris en propers projectes de U-Drops.